Dictat, unitat 2, llengua valenciana, tercer de l'ESO. Títol del dictat: les platges de Costa Vella tancades per perill de tintoreres. Les platges de Costa Vella tancades per perill de tintoreres. Les platges de Costa Vella tancades per perill de tintoreres. La bandera roja oneja aquest dissabte a la platja de Costa Vella per la presència de 4 tintoreres a pocs metres de la costa. Punt i seguit. La bandera roja oneja aquest dissabte a la platja de Costa Vella per la presència de 4 tintoreres a pocs metres de la costa. Punt i seguit. La bandera roja oneja aquest dissabte a la platja de Costa Vella per la presència de 4 tintoreres a pocs metres de la costa. Punt i seguit. Segons la policia local, a les 2:30 de la vesprada, un banyista ha vist una taca fosca a l'aigua. Punt i seguit. Segons la policia local, a les 2:30 de la vesprada, un banyista ha vist una taca fosca a l'aigua. Punt i seguit. Segons la policia local, a les 2:30 de la vesprada, un banyista ha vist una taca fosca a l'aigua. Punt i seguit. Els agents policials s'hi han acostat i han constatat la presència de l'animal. Punt i seguit. Els agents policials s'hi han acostat i han constatat la presència de l'animal. Punt i seguit. Els agents policials s'hi han acostat i han constatat la presència de l'animal. Punt i seguit. Alguns banyistes bromejaven. Dos punts, obrint cometes. Alguns banyistes bromejaven. Dos punts, obrim cometes.
Alguns banyistes bromejaven. Dos punts, obrim cometes. Sembla de pel·lícula, coma. Costa creure que ací es passegen taurons tan a prop. Tanquen cometes, punt i a banda. Sembla de pel·lícula, coma. Costa creure que ací es passegen taurons tan a prop. Tanquem cometes, punt i a banda. Sembla de pel·lícula, coma. Costa creure que ací es passegen taurons tan a prop. Tanquen cometes, punt i a banda. La metgessa del poble ha hagut d'atendre el banyista, coma, que ha patit una lipotímia, punt i seguit. La metgessa del poble ha hagut d'atendre el banyista, coma, que ha patit una lipotímia, punt i seguit. La metgessa del poble ha hagut d'atendre el banyista, coma, que ha patit una lipotímia, punt i seguit. La metgessa del poble ha hagut d'atendre el banyista, coma, que ha patit una lipotímia, punt i seguit. Igualment, coma, la llanxa de la Creu Roja ha vorejat la costa durant tota la vesprada. Igualment, coma, la llanxa de la Creu Roja ha vorejat la costa durant tota la vesprada. Igualment, coma, la llanxa de la Creu Roja ha vorejat la costa durant tota la vesprada. Per alertar les persones que hi estaven nadant. Punt i final. Per alertar les persones que hi estaven nadant. Punt i final. Per alertar les persones que hi estaven nadant. Punt i final. Les platges de Costa Vella tancades per perill de tintoreres. La bandera roja oneja aquest dissabte a la platja de Costa Vella per la presència de quatre tintoreres a pocs metres de la costa, punt i seguit. Segons
la policia local, coma, a les 2:30 de la vesprada, un banyista ha vist una taca fosca a l'aigua. Punt i seguit. Els agents policials s'hi han acostat i han constatat la presència de l'animal. Punt i seguit. Alguns banyistes bromejaven. Dos punts, obrim cometes. Sembla de pel·lícula, coma. Costa creure que així es passegen taurons tan a prop. Tanquen cometes, punt. La metgessa del poble ha hagut d'atendre el banyista, coma, que ha patit una lipotímia, punt i seguit. Igualment, coma, la llanxa de la Creu Roja ha vorejat la costa durant tota la vesprada per alertar les persones que hi estaven nadant. Punt i final.